jo, quan anunciï la peça que tocaran, ja diré quants moviments tens per no aplaudir, sisplau, entremig, perquè si no per la presentació. Moltes gràcies. Bueno, doncs... Bueno, doncs farem com... És la quarta vegada ja que fem aquest tipus de concerts, ja els coneixeu. Bueno, en aquest cas a ella no, que ha vingut avui nova. Molt bé, benvinguda. I farem això, anirem tocant i anirem recitant poemes. Llavors, la primera obra que tocaran, la de Händel, suposo que és Venera Bella, del Julius César, de l'òpera, una de les àries de l'òpera Julius César.
la música en directe, un petit comitè com si estiguéssim al menjador de Ars Libera. Una meravella. Bueno, ara farem una petita tanda de poemes. Recitaran 3 dels poetes de les poetes que tenim al col·lectiu d'artistes de Sants, que seran la Montse J. Sorribas, la Mari Franquet i Glòria Bosch. Aquí mateix, perquè millor sense el micro, millor mig. Aleluia en els cors quan la música sona. Àngels triomfants eleven els compassos al cel. Beneït Handel. Camí on l'esprit enlaira l'ànima i la gravetat neix. Benaventurats els que hi pateixen i els que els han pres tot. Maleïdes guerres. Aquest silenci és fereïdor, només la música consola el dol. Aleluia en els cors quan la música sona en aquest món tan cruel. Aleluia per tots els sense nom. Vols micro tu, Man? Sí, jo, gràcies. Vull i no vull. Vull estar tranquil·la amb les meves pors, o potser alegries, però que no em pessiguin l'ànima sense el meu consentiment. Que no m'ofeguin les llàgrimes, ni les pessigolles m'emboliquin la falsa felicitat. Que em deixin tranquil·la amb els meus silencis o potser sorolls. I que se m'encongeli el dolç somriure de tots els temps feliços de la meva vida. Revolts. Barrejo la teva ànima en tots els meus moviments i ja no sé de qui són, teus o meus. El meu mirar, els objectes, el teu batec dins dels meus secrets. Les hores se'n barregen. L'albada és la nit, els crepuscles són les albades. El meu somrís són les teves paraules. Els teus peus són arrels que van pels meus camins. Aquest poema és un poema de la Joana Raspall. És molt ingenu, molt infantil, però és molt graciós. Diu així: la nota trapella. Deixo el pentagrama, fujo de la solfa. Soc la nota blanca, viva i tafanera, que ja m'he cansat de ser presonera. Aquest carnaval em disfressaré pintant-me de roig i a la primavera ja veureu quin goig. Tothom em prendrà per una cirera. Ara continuaran amb Händel. Per mi ha sigut una sorpresa perquè jo soc fan de pòster de l'òpera diocesa i tocarà una de les àrees meves preferides. Sa pietat de mi non senti, de Händel.
te toca. Bona tarda a tothom. La Clementina Arderiu, entre altres coses, va escriure això. Tardor. Jo no sóc, ja no tinc, ja no vull ni voldria. Què no sóc, què no tinc, què no vull ni voldria, una cosa que el temps inclement em prenia. Si no sóc i no tinc, tal com ara hi tenia, per orgull no ho declam, ni ho prendria. I també perquè més l'hora escàpol tan blana, sota el vidre polit de la meva campana. Dues ratlles de sol, la presó em torna en vano, i també perquè en mi, altra cosa ara mana, que és més íntima i és sobirana. I després de la Rosa Leveroni diu: perfum de romaní, frescor de molsa, eren rosecs subtils de la tardor, i el bes, que s'atardada claror dolça damunt el raig esvelt del brollador. Passa una abella d'or bruns i s'esposa. En l'hàbit calze dòcil de la flor, una brisa suau el xiprer espolsa. Les veus trenen mig joia, mig dolor. Unes notes d'amor, posar la canya, fulgurava la neu dalt la muntanya, a vara de l'intacte mantell blanc. Vora l'aigua del riu, tot ens somreia, quan dintre dels teus ulls, petita em veia, etern, perquè fou dolç, semblar l'instant. Ara tocaria la Montserrat. Bona tarda a tots, disculpeu la meva veu, porto un catarro sobre, espero poder-ho fer sense tossir i si no disculpeu. Això ens ho diu en Màrius Torres i jo estic molt d'acord amb el que ell ens diu sobre la música. En el silenci obscur d'unes parpelles closes que tanca l'univers en el meu esperit, la música s'enlaira, talment en l'alta nit, puja fins als estels el perfum de les roses. Ella, divina música, en el meu cor petit fa cabre a l'infinit, trencades les rescloses, i se m'emporta lluny dels nombres i les coses, més enllà del desig, quasi fins a l'oblit. Com les algues que avancen en el pit de les ones, entre el bleix de les aigües rítmiques i pregones, jo vaig música endins, voluptuosament, i mentre el món es perd adormit en la platja, jo somnio, perdut, en l'estreta salvatge dels llavis de l'escuma i dels braços del vent. La Júlia Badal no ha pogut venir perquè està malalta, però ens ha deixat una gravació després del seu poema. Intentarem a veure si el podem escoltar amb el micro, la gravació. Però molt bé, no, jo que no estic malalta. No, però... lo que hay. Aquest és un poema de la Dolors Dilme que es diu Balla malgrat tot, balla, per tant la música ens va molt bé, perquè ens convida a ballar. A vers de Georges Moustaki que diu: Danse que tu peux danser, danse autour de la terre, libre comme un poisson dans l'eau, com un oiseau dans l'air. Balla quan el capvespre arriba, balla quan el dia despunta, balla per acariciar els matins, balla per embolcallar els teus sentits, balla per gronxar les teves il·lusions i esperances, balla per tenir un vol de vida,
Balla per la teva llibertat. Balla pels teus silencis d'alba clara i fosca nit. Balla, encara que els teus ulls plorin. Balla, sempre, malgrat el teu capvespre. Balla i balla per adornar el teu cos amb il·lusions de plata. Dolors Dilme. A veure si podem escoltar. Ara feu això. Molts records, a part de la Dolors Dilme, ja li diré que és la citat d'això, l'han operada del cor i està convalescent. O sigui, està recuperant-se, però clar, és molt recent. O sigui que m'ha dit que passéssiu molt bones festes i que us estima molt. El poema de la Júlia és un poema de William Butler Yeats. Es diu ell desitjaria les teles del cel i ella l'ha gravat així, aviam. William Butler Yeats, morí 1865. Que tingué les teles brodades del cel, teixides amb llum d'or i argent. Les teles blaves i grises i fosques de la nit. La llum i la mitja llum te l'estendria sota els peus, però soc pobre i tinc només els somnis. Jo t'he estès els meus somnis sota els peus. Trepitjant cura, que em trepitges els somnis. Molt bé, ara continuarem amb la música. Toca el torn al Mozart. Explicaré una anècdota, perquè jo he anat a molts concerts i he anat a escoltar molta música, però sempre em preguntava aquestes lletres que surten del KV, un número, que coi era tot això, no? I llavors li vaig preguntar aquí al mestre. L'última reunió que vam tindre per veure com fèiem l'escaleta, i em va dir, no sé, suposo que vaig entendre bé, a veure tu em corregeixes si no, que hi ha alguna persona que agafa un músic i llavors agafa totes les seves partitures, tota la seva producció, les ordena, les arregla, i llavors les va col·locant el nom i el cognom, que són les dues lletres que nosaltres veiem, en aquest cas és una K i una V baixa, i el número és el número perquè està ordenat. Jo mai no ho sabia i em va fer molta gràcia, no sé si ho sabíeu, però bueno, ahí queda la cosa. Llavors serà el quartet en re menor, K, V baixa, 285. Té 3 moviments.
S'ha acabat la festa de la nit. Els amics de casa han marxat, ja fa estona. Soc a fora, al balcó, sense les joies. La nit és radiant, el cel és serè, cap soroll pel carrer. Encara sento la flauta, el contrabaix, els violins, les últimes notes de Mozart. Rere el balcó, la remor del temps viscut, a la llum de la lluna que emplena la buidor de les copes. Ahora le tocaría a la Montse Sarcós. Dansa la vida pel pentagrama. El vent teixeix melodies secretes. Esdevinc fulla que vibra sense por, al compàs dels girs que la vida em regala. Respiro entre notes l'abraçada que m'aixopluga, espai blanc on reescriure el poema. Musico la vida, secrets que dansen i ballen. Jo voldria fer un petit homenatge. Fa 2 dies... La Maria. Ah, també t'ha donat el poema? Yes. Bueno, és igual, però després. Després? Sí, no ho sabia. Fa 2 dies ens vam aixecar amb la notícia de que el Robe Iniesta, el cantant d'Extremoduro, poeta, escriptor, filòsof, cantant, va morir als 63 anys. I faré un petit poema d'una de les cançons seves. Duérmete, que ya estás a salvo de todo. El sol se ha ido entusiasmado. Le ha salido bien este atardecer. Duérmete, que te voy a cantar una nana tan cruel como la realidad. Érase una vez una humanidad. Yo que pensaba, yo que creía firmemente en el amor, hoy ya sé que no, que ya no importa. Y que a la vida hay que buscarle otra razón. Y busco en los colores del atardecer y no la encuentro. Yo que querría poder contarte que ahí fuera está la vida y solo hay gente que quisiera comprenderte, abrazarte y alegrarte y ayudarte siempre. Yo que estudié al ser humano te digo que no, que ya nada espero. Yo que intenté comprender sus motivos, que no, que ya nada espero. Yo que quisiera encontrarme contigo. Yo que pensaba, yo que creía firmemente en el amor, no, hoy ya sé que no, que ya no importa y que a la vida hay que buscarle otra razón. Y busco en los colores del atardecer y no la encuentro. Duerme, que ahí fuera solo hay monstruos, solo hay gente que te compra, que te vende, que te odia, que te miente, que te roba, que te mata, que te viola y que no siente nada. Duérmete, que ya se ha ido el sol, que tenía que hacer, dijo, y se marchó, y prometió volver al amanecer. Ahora llegiré un poema de la Maria Ventosa, que no ha pogut venir perquè estava malalta. I ho farà. Avui soc ambaixadora dels que estan malalts. Això és una ONG avui. Quan les cordes, es diu el poema de la Maria. Quan les cordes vibren, el silenci respira i l'aire s'omple d'un antic batec. Cada nota cau damunt la pell com si fos pluja i ballen els sons, jugant a perdre's. El seu ritme s'agermana amb el meu i em deixo transportar pel seu compàs. Els instruments s'obliden i només queda una estranya harmonia que ningú sap si és una cançó o un bes. A la música, ara per acabar, ens tocarà de Rossini, el quarteto número 1, en sol major. 3 moviments.
Escolteu bé que és una meravella, el que tocaran ara.
la temàtica, Libertango,